Molt bona nit, nens i nenes. Bona nit i ben trobats, xics i grans. Avui, per ordre expressa de ses majestats els tres reis d'Orient, us explicarem una bonica i màgica història. La història dels tres reis. Esteu preparats? Doncs pareu bé l'orella. Heus aquí que fa molts i molts anys n'eren tres reis que vivien a diferents contrades. Un rei, anomenat Melcior, vivia a un país on hi feia molta fred. Un altre rei, anomenat Gaspar, vivia en un país on hi feia un xic de calor i un xic de fred. I un altre rei, anomenat Baltasar, vivia en un país on hi feia molta calor. Vet aquí, doncs, que a tots tres reis els agradava molt passar llargues estones mirant al cel. Cada vesprada, quan els estels coronaven les muntanyes, ses majestats pujaven a la torre principal del seu castell per estudiar i contemplar els estels, les constel·lacions, la lluna. Una nit molt clara i serena, sa majestat rei Melcior, mentre contemplava el cel juntament amb el gran savi reial, quina fou la seva sorpresa quan va veure un estel que brillava molt més que tots els altres. Li va agradar tant que va decidir agafar el seu camell i seguir aquest bonic estel per veure fins on el guiava. Aquella mateixa nit, sa majestat rei Gaspar, mentre resseguia la lluna plena amb el gran visir, tot d'una també el va veure aquest estel que brillava tant, i tot intrigat també va agafar el seu camell i va partir cap a l'horitzó per seguir aquest estel. Mentre passava tot això, sa majestat el rei Baltasar, des del seu castell, també el va veure aquest misteriós i brillant estel. Tot corprès pel que estava veient, avisà el gran astròleg reial per consultar-li si n'era coneixedor d'aquest misteriós estel, i sense pensar-s'ho ni un moment, decidí seguir-lo per veure'l més de prop. Al cap d'uns dies de viatge, tot seguint aquest estel, els tres reis es varen trobar dalt d'una muntanya. Cadascun d'ells va explicar el que li havia passat, i al veure que tots tres havien estat seguint aquest mateix estel que anava en direcció Orient, li posaren el nom d'Estel d'Orient i decidiren quedar-se a viure dalt d'aquesta muntanya, on hi construïren aquest gran castell, i des de fa un munt d'anys, ses majestats viuen aquí amb el seu seguici reial. Eps, nens i nenes, mireu quin batibull i quin enrenou que hi havia aquest matí a la sala gran del castell de ses majestats. Patges comprovant si queden joguines en els magatzems reials que tenen arreu del món. Patges recollint els somnis guardats dins la guardiola dels somnis. Ah, mireu! Patges acabant de preparar les bosses de carbó. Ai, ai, ai! Per qui serà aquesta bossa de carbó? La patge nissanca llegint els noms dels nens i nenes que han fet bondat i estan apuntats al llibre blanc. Ses majestats els tres reis ja van a buscar la pols màgica. Aquesta pols màgica guiarà els tres reis i a tot el seu seguici de patges per portar-vos el que els hi heu demanat. Ara mateix, nens i nenes, com és tradició, ses majestats els tres reis porten les ofrenes al nen Jesús i d'aquí pocs dies arribaran a les vostres llars.